Bé, doncs procedim a fer la cloenda. Jo, com sempre, en primer lloc, el capítol d'agraïments, agrair a ACU Catalunya que hagi escollit la Facultat d'Economia i Empresa de la Universitat de Barcelona per fer avui aquesta sessió. La veritat és que ha estat un plaer rebre-us a tots. A mi m'ha servit, a més, per veure cares i tornar a veure persones que feia temps que no veia, i això sempre és també molt agradable i molt satisfactori. Voldria agrair especialment al José Juan Moreso, el president d'ACU, i en Martí Casadesús, el director, doncs que hagin pensat a la nostra facultat. Voldria agrair-li a la Montse Blanco tota la feina que fa, perquè la facultat ens ha fet això que com si fos molt fàcil, i sabem que aquestes coses són fàcils. Gràcies, Montse. Bé, per nosaltres avui és important aquesta reflexió que s'ha fet. Com abans la directora general d'universitats ha dit al principi, doncs estem en un moment en el que el sistema, doncs en l'àmbit d'empresa, està una mica tensionat, perquè és això, tenim molts estudiants, la demanda és molt alta d'estudiants que vulguin estudiar empresa, sobretot economia no tant, i en canvi doncs la tensió del mercat fa que els bons professionals d'empresa doncs no vulguin venir a la universitat, doncs prefereixen treballar doncs això a Criteri, a KPMG, o muntar-se la seva empresa, fer una startup o el que fos, però no tenen tendència a quedar-se en el món acadèmic, no? I això doncs ens genera falta de vocacions, i per tant que estem en situacions crítiques, perquè doncs això, hem d'atendre molts estudiants, per tant necessitem molts professors i no en tenim, no? I això doncs estem ara en una situació especialment complicada, perquè això després evidentment doncs les titulacions han de tenir, la llei exigeix que tinguin un nivell, un nombre de doctors, un nombre de professors que es dediquin a temps complet a la universitat, i bueno, doncs nosaltres hem d'anar recorrent a associats, a contractes de temps complet, etc. No? I per tant estem en aquesta situació complicada, i ara doncs, comptant amb l'ajut de l'Agència de Qualitat i de la Secretaria d'Universitats i Recerca, ho estem plantejant, estem parlant, estem analitzant el problema, i sóc molt optimista, com sempre, com ha estat sempre el paper molt important que ha tingut ACU Catalunya en el sistema universitari català, doncs també ara el tindrà, no? I per tant, avui agraeixo especialment doncs que ara que estem precisament en aquest moment que ho estem plantejant i ho estem tensionant, doncs que s'hagi pogut fer aquí això, aquesta sessió, doncs ha estat especialment gratificant. Doncs bé, res més, agrair novament la presència de tots vosaltres, i li passo la paraula al president de l'ACU. Moltes gràcies, Ramon, moltes gràcies, Degà. Jo també, un capítol d'agraïments i una reflexió final d'aquesta jornada. Començo per l'ACU perquè vull dir algunes coses de la Universitat de Barcelona en la reflexió final, i per això moltes gràcies a tots, moltes gràcies al director, Maria, Anna, Montse i tots, no vull deixar ningú, perquè l'ACU, deixeu-me dir així, ja que avui ha sortit aquest tema, en aquests anys de crisi econòmica i dos anys de pressupost prorrogat, algunes vegades els treballadors de l'ACU viuen en alguna situació d'estrès, també la seva situació, perquè, és a dir, en realitat, en recursos molt escassos ha de fer molt, i jo puc dir, en la meva experiència com a president, que el grau de compromís de les persones que treballen a l'ACU és molt alt. Molt alt, només per això l'ACU pot seguir fent la feina que fa, perquè les persones que fan aquesta feina a l'ACU, moltes d'elles des de molt del principi, tenen compromís en aquesta agència i en aquesta funció de garantir la qualitat, i per tant això fa possible que muntéssim també jornades com aquestes, que és feina afegida, per cert, a la feina habitual de l'ACU. Les altres gràcies són a la Facultat de Ciències Econòmiques d'Economia de la Universitat de Barcelona. A mi em fa també molta il·lusió tornar a trobar-me en Ramon Alemany. Nosaltres vam conèixer més quasi fa 20 anys, abans ho pensava, quasi fa 20 anys, sent vicerrectors de professorat, ell de la Universitat de Barcelona i jo de la Universitat Pompeu Fabra, sent rectors Joan Tugores, que està aquí, i Rosa Virós, que ja no pot estar entre nosaltres, i van ser 4 anys
divertits de vicerrectors de professorat. Es va aprovar la LOU, es va aprovar la LUC, vull dir, no van ser els quadrants més fàcils de... Però nosaltres vam desenvolupar, no només nosaltres dos, sinó amb els altres col·legues, vam desenvolupar una relació molt bona entre nosaltres i vam fer molta pinya i la veritat és que, ho recordem també, érem quasi 20 anys més joves, no, Ramon? Per tant, ho recordem amb afecte aquells anys de tantes coses. I ens vam fer amics en això, perquè ens veiem tant i havíem de fer tantes coses que això va fer una relació. Per tant, també per aquesta raó estic content d'estar avui aquí. Però abans ho deia, vull dir una mica més, per la importància de la Facultat d'Econòmiques al sistema universitari català. Altres cultures estudien millor això, però nosaltres no ho fem, però en aquests 40 anys dos presidents de la Generalitat, si no m'erro, eren són alumnis de la Universitat de la Facultat d'Econòmiques, més de 5 ministres, ara no ho sé bé, però després m'ho recordeu vosaltres mateixos, ja no sé quants consellers, vull dir, avui que hem sabut que almenys el grup majoritari del Congrés proposa com a president del Senat un professor de la Universitat de Barcelona i com a president del Congrés una professora associada, però alumni també de la Universitat Pompeu Fabra, potser sigui bo recordar això, recordar que la Universitat de Barcelona, tot això no ha estat perquè sí de la Facultat d'Econòmiques de la Universitat de Barcelona, sinó perquè durant tots aquests anys, al final del franquisme, des que fou creada i després en la democràcia, la Facultat d'Econòmiques ha sabut ser un espai capaç de produir persones que també vetllen pel bé públic de la nostra comunitat, òbviament que n'hi ha molts també a les empreses privades com ha de ser, i és el que toca, però també ha sabut fer això. I això m'aporta a la darrera reflexió. Aquí han sortit moltes coses, però ho sé, jo que sóc filòsof, sóc filòsof del dret, i per això comprendreu aquesta reflexió. És obvi que heu de seguir ensenyant i molt bé pues, aquesta cosa, no? Aquesta dimensió de l'economia per la qual el mercat és un mecanisme que assigna eficientment els béns i que els béns s'assignen eficientment al mercat. Això és veritat, però també jo crec que això ho ha sabut fer la Facultat d'Econòmiques, per això ha format gent com la que deia, també saber que no tots els béns poden ser assignats pel mercat, que la complexitat humana i el bé dels éssers humans, això que Aristòtil deia la eudaimonia, la realització, perquè la felicitat no queda molt bé. En anglès diuen human flourishing, però human flourishing tampoc sembla la millor cosa per a traduir al català, per tant, però diuen human flourishing té altres coses que no són béns que es poden assignar al mercat. Hi ha béns molt importants que el mercat no pot assignar. L'amistat no la pot assignar al mercat, el sexe amb amor no el pot assignar al mercat, les notes als exàmens no les pot assignar al mercat. Hi ha moltes coses que el mercat no pot assignar. Hi ha coses que sí pot assignar, però que si volem una societat qüestionada, si volem una societat com cal, no els hauria d'assignar. Posa algun de clar que no els assigna a les nostres societats, per fortuna. Els ronyons se podria crear un mercat de ronyons. No hi ha res conceptualment que ho impedeixi, conceptualment. Però, veritat que no és bona idea crear un mercat de ronyons, veritat que això soscavaria primer la equitat entre els éssers humans, després corrompria la idea que tenim, no de la dignitat dels éssers humans. Doncs, comprendre això, comprendre que hi ha béns extracomercium, no? Que hi ha béns que el mercat no pot assignar, que hi ha béns que és millor que el mercat no assigni i que entre tots hem de donar-los un altre disseny. Juntament en què el mercat assigna, juntament, dic, en què el mercat, això té un valor també moral, que el mercat assigna eficientment els béns, té el valor de prendre seriosament l'autonomia de les persones que poden d'aquesta manera dur endavant els seus plans de vida. Les tres coses juntes jo crec s'haurien d'aprendre també a una facultat d'economia, s'hauria d'aprendre que el bé humà és plural. No sé si aquesta reflexió és una bona manera d'acabar o no, però així m'ha sortit. Moltes gràcies.